Bon vespre, benvinguts, benvingudes. El Fòrum de Debats segueix amb la seva programació, encara dins del nostre 25è aniversari, que acabarà el mes vinent, oi? I proposa avui un tema i uns pensaments que encaixen especialment bé amb alguns dels objectius que justifiquen la nostra existència com a entitat. Si sempre hem reivindicat, com la nostra raó de ser, o una de les bàsiques, fomentar un pensament crític i obert alhora, la conferència d'avui i qui la impartirà en són un magnífic exemple. El títol, ja tothom sap què és, La filosofia una aposta inacabada. La conferenciant, tothom sap de sobres qui és, Marina Garcés, professora de la Universitat de Saragossa, entre moltes altres coses. Avui, que algunes les esmentarem, avui la presentació serà una mica atípica, dic en aquest sentit, perquè a la taula també tenim el company Joan Ferrer, professor de filosofia de l'Escola d'Arts de Vic, que jo ara callo en aquest moment, després tornaré a prendre la paraula, però li cedeixo perquè ell ens col·labori en la presentació fent-nos com una introducció a la filosofia del segle XX. Tot serà, o procurarem que sigui breu, perquè realment tots els aquí presents hem vingut a escoltar la Marina. Joan? Molt bé, moltes gràcies. A veure, primerament per convidar-me a participar. Perdó, se sent? Sí, sí. Se'm sent? Ara. Gràcies. Bé, deia que volia en primer lloc expressar el meu agraïment al Fòrum de Debat, especialment jo mateix. Bueno, que volia donar gràcies perquè estic molt agraït i especialment al Joan Brugués per ajudar-me, per convidar-me a participar en aquest acte. És un honor per mi. I bé, a fi de presentar el pensament de la Marina Garcés, el Joan Brugués em va demanar si jo podia fer una molt breu i molt simple caracterització de la situació en la qual es troba l'ofici de pensar avui dia, i és el que miraré de fer ara, i trigaré aproximadament 5 minutets, de manera que seré breu i molt concís. El segle XX, des del seu principi fins al seu final, va representar una tal ruptura amb tot el conjunt de la tradició heretada que val a qualificar el món actual d'autèntica trencadissa. Sobretot van fer fallir dels dos pilars que aguantaven i definien l'edat moderna. D'una banda, la confiança en l'existència de fets objectius, o si voleu, la confiança en la definibilitat, com a mínim la definibilitat d'un discurs teòric que descriuria objectivament fets, i d'altra banda la confiança en l'estat de dret. Van fallar aquests dos pilars i si falla el fonament s'ensorra l'edifici. De fer saltar el concepte de l'objectivitat se'n van ocupar primerament la pròpia ciència, també la teoria de la ciència, vol dir la reflexió sobre les condicions sota les quals es formulen i contrasten hipòtesis, i també el discurs en el qual es fonamenta la ciència, o sigui, les matemàtiques. La crisi va començar amb la creació de geometries no euclidianes i amb la creació de la teoria de la relativitat, entre altres fets culturals i científics importants, que van obligar a abandonar els conceptes de l'espai i del temps en els quals s'havia basat la confiança moderna en la possibilitat d'objectivitat. Després, seguint la petja de Marx, de Nietzsche i en bona mesura de Freud, al llarg del segle XX van anar apareixent diferents autors i corrents de pensament que eren molt diferents entre si, molt diferents, però que si tenien alguna cosa en comú era precisament l'esforç per desmuntar i denunciar el concepte de l'objectivitat. Primer Heidegger, després el segon Wittgenstein, després l'estructuralisme, Foucault, el corrent de pensament que va acabar desembocant en Habermas, vol dir Horkheimer, Adorno, Marcuse, etc. Van mostrar cada una a la seva manera que no es pot creure en fets objectius, ja sigui perquè fer-ho significa incórrer en una inadmissible superficialitat, per exemple la que neix del desconeixement dels mecanismes de funcionament de la indústria acadèmica i cultural, ja sigui perquè els fets objectius, així com la creença en aquests i la defensa d'aquests, és a dir, el positivisme, no són ideològicament ni políticament neutrals, sinó elements d'un aparat creat expressament per dissimular i fer digerible la cara més lletja del sistema econòmic capitalista, o ja sigui per altres raons.
Pel que fa a l'estat de dret, ha acabat fent fallida sobretot per dues raons. Primerament, el desenvolupament de l'alta tecnologia, les telecomunicacions, internet, etc., han fet evident que l'existència d'això que se'n sol dir la classe política ja no és necessària. De fet, l'existència d'una tal classe no va ser mai una exigència teòrica inherent al concepte modern de l'Estat i no apareix com a tal, com a exigència en cap dels clàssics del pensament polític, i senzillament passava que era tècnicament impossible que tota la ciutadania es pogués reunir, ni que fos virtualment, en un mateix fòrum. Aquesta impossibilitat tècnica ha deixat d'existir. I després, la independència del poder judicial. No és només que no existeixi aquesta independència, sinó que s'ha acabat veient que no pot existir perquè l'acte judicial consisteix a determinar neutralment si un cas s'ajusta o no a una determinada llei, i això pressuposa la possibilitat d'un coneixement objectiu dels casos, és a dir, un coneixement ideològicament neutral, cosa que, com deia fa un moment, el pensament del segle XX s'ha dedicat a mostrar que és senzillament impossible. Ara bé, l'assumpte és greu perquè si la independència del poder judicial no és possible, aleshores fixeu-vos bé que tampoc no és exigible. De manera que s'obre la qüestió sobre si continua tenint sentit l'existència d'un cos de jutges. La doble fallida que he esmentat i unes quantes fallides més han creat una situació de col·lapse o d'acabament de tot un món històric, diguem-ne la modernitat, i el món d'avui és el resultat d'aquest acabament. Per això el pensament d'avui se'l pot caracteritzar precisament perquè li és ineludible el plantejament d'unes quantes qüestions que han nascut de tot el que acabo d'explicar. Per exemple, com definir o com reinventar-se el coneixement, o el que clàssicament s'anomenava així, tenint en compte que no hi ha res que sigui ideològicament neutral, com reinventar-se la política, o el que clàssicament s'anomenava així, tenint en compte que l'existència de la classe política ja no és necessària i tenint en compte que la independència del poder judicial és impossible, com reinventar-se un sistema econòmic, o el que clàssicament s'anomenava així, que no sigui incompatible amb la democràcia, com gestionar la clàssica llibertat de premsa i en general la difusió indiscriminada de presumpta informació, com gestionar la indústria acadèmica i cultural a fi d'aconseguir, per exemple, que el sistema educatiu no sigui una fàbrica de borregos, què significa pensar en el món actual, com practicar una tal cosa i quin ha de ser el paper del pensador o del clàssic filòsof en aquest món, etc. Aquests són uns quants dels principals temes que el món d'avui presenta ineludiblement a tot aquell que vulgui practicar l'ofici de pensar, i efectivament aquests, entre molts altres, són temes dels quals s'ocupa amb agudesa i amb una admirable lucidesa la Marina Garcés, que avui ens fa el goig de ser aquí, i la figura i l'obra de la qual ens presentarà tot seguit amb una mica més de concreció el Joan Brugués. Gràcies, Joan. Moltes gràcies, Joan, per la concisió i alhora profunditat també de les teves reflexions. I passo, també intentaré ser igualment breu a presentar més específicament la nostra convidada, la Marina Garcés, que ja hem dit que és professora de filosofia a la Universitat de Saragossa. A part d'això també és assagista, escriptora, impulsora d'Espai en Blanc, que des de l'any 2002 i concretament des de Barcelona, Espai en Blanc, si tenim temps en podem parlar a l'hora del col·loqui, si no, doncs bé, hem de deixar per un altre moment. També em sembla que val la pena esmentar-ho perquè és una cosa potser no prou coneguda. Ella mateixa, em sembla, o el col·lectiu que el tiren endavant, ho defineixen com una aposta col·lectiva per una relació compromesa, pràctica i experimental amb el pensament filosòfic. Si a tot això hi afegim un compromís actiu amb els moviments socials de la ciutat de Barcelona, bàsicament, una col·laboració setmanal en el suplement del diumenge del diari Ara, la participació en programes televisius, en filosofia, TV3, que segurament molts dels aquí presents han vist alguna vegada o diverses vegades, conferències com les d'avui en diferents llocs, entrevistes i una presència mediàtica considerable, la qual cosa indica que és una persona molt generosa, perquè podria dir que no a molts llocs, entre altres també ho he de fer, entre altres ens hagués pogut dir que no a nosaltres, i en canvi de seguida va acceptar la nostra invitació. Doncs bé, ha acompanyat tot això naturalment amb la vida familiar com gairebé tothom, i tot això sense que vagi en detriment del rigor del seu pensament.
en absolut, i de la seva obra, que té una vàlua més que considerable. Sense que tot això vagi en detriment del que estic dient, jo diria que gairebé som davant d'una persona que ha assolit el do de la ubiquitat, ja ens explicarà com ho fa per fer tantes coses i ser gairebé a tot arreu. Gràcies potser aquest do, que per això avui la podem tenir aquí. Li vull, doncs, públicament agrair que hagi acceptat la invitació de ser avui aquí a Vic al Fòrum de Debats. D'entre les seves obres esmentaré En las prisiones de lo possible, del 2002, on trobem les idees bàsiques de la seva tesi doctoral i on, en un exemple recurrent en les seves aportacions, diu que, ni fent alguna citació textual, que ningú s'espanti perquè seré breu, diu que la qüestió no és la presó i el seu de fora, sinó com movem els llindars de les presons. Només són presons si acceptem la rigidesa dels seus límits. Si no, són llindars. I traspassar-los és a la nostra mà. Tanco la citació literal d'ella. Si hi ha alguna cosa que m'equivoqui... No, si em cites és que ho he dit. Ho has dit o ho has escrit. En principi, he procurat. Aquesta idea, doncs, aquesta idea de la presó, el límit, etc., amb tota la força semàntica i metafòrica fins i tot que suposa, s'ha mostrat extraordinàriament productiva en el pensament de Marina Garcés, aplicada també al que s'ha anomenat la nova política, que probablement també en la conferència d'avui, en un moment o altre, hi haurem de fer referència. Ha publicat també, a part d'aquest llibre que acabo d'esmentar, Un mundo común, 2013, on qüestiona una categoria fonamental de la modernitat, l'individu. En el pròleg hi diu: jo no sé on comença la meva veu i acaba la dels altres. No ho vull saber. És la meva forma d'agrair la presència en mi d'allò que no és meu. Hem pogut observar com el concepte de comú en els darrers anys s'ha implantat amb força en la nostra vida política i social. No cal que posi exemples, sembla. El 2013 publica El Compromís, un opúscula del Centre de Cultura Contemporània, i més recentment, el 2015, Filosofia inacabada, aquest llibre, doncs, que tenim aquí, que ha tingut una molt bona recepció tant de crítica com de lectors. En poques setmanes, ja sabia que s'hauria la primera edició, i quan el vaig anar a comprar ja passàvem per la segona, ja. Dic, caram, em va sorprendre, I això és una cosa poc habitual en un llibre de filosofia, en un llibre d'aquesta temàtica, He de dir que és una obra absolutament, és la meva opinió personal, una obra absolutament recomanable i per tant, doncs, que la lectura de la qual segur que ens pot enriquir a tots. Marina Garcés, en aquesta obra principalment i en les seves últimes intervencions, entrevistes, ens recorda que la filosofia va néixer als carrers i que avui, mig expulsada del sistema acadèmic, ha de tornar al carrer, on va néixer, perquè no és una cosa de la qual puguem prescindir. Diu que si avui la filosofia deixa de ser pública, haurem de desenvolupar una filosofia de guerrilles, que la dissemini i la faci aparèixer on no se l'espera. Procuro ser breu, podria estendre més, però procuro ser breu. La filosofia, en el seu pensament, només és filosofia, el pensament de Marina Garcés, només és filosofia si és un pensament que toca i transforma la vida entesa en un sentit ampli, no només la societat o el sistema polític, sinó només és teoria. La filosofia, per ella, és pensament viscut, és posar en pràctica una pràctica de pensament que ens transforma, que ens obre possibilitats, que desplaça els límits del que sabem, que posa en qüestió els pressupòsits d'allò que donem per fet. Per això, la filosofia és l'antítesi del conformisme, de la claudicació, de la resignació. En aquesta darrera obra, Filosofia inacabada, que estic esmentant, Marina Garcés ens planteja 3 reptes que Xavier Antic, en un article que va sortir a La Vanguardia, si no m'equivoco, en la meva opinió, va resumir prou bé. Per tant, com que considero que ho va fer prou bé, faig com els clàssics, no? En aquest sentit, ja, si ho va fer bé, ja no m'ho invento jo. I ho resumia en 3 punts molt breus. 1.
L'activitat filosòfica és una possibilitat per la qual s'aposta com una forma de vida. 2. La filosofia és el discórrer d'una veu singular a la recerca d'una raó comuna. 3. La filosofia és una forma de compromís amb el món. No sé si estàs d'acord o no, en aquest cas ho he citat de Xavier Antic, però no és mèrit meu en aquest cas. Això últim. Si el problema més seriós que tenim plantejat, com ha esmentat ella en alguna entrevista i en algun moment i en algunes obres, el problema més seriós que tenim plantejat actualment és la destrucció del planeta i de nosaltres mateixos, la pregunta que cal plantejar-nos és quina filosofia inacabada per a un planeta esgotat? I encara davant de les veus que enterren per enèsima vegada la filosofia, la pregunta que per aprendre a pensar i a viure la finitud des de l'amenaça d'un final i en lluita amb els nostres límits, no pot ser, em sembla que no traeixo el seu pensament, no pot ser aquesta pregunta com filosofar encara, sinó com no filosofar, en tot aquest context que entre en Joan i hem intentat presentar. Marina, tens la paraula per filosofar, perquè filosofem una mica entre tots. Sí. Gràcies. Moltíssim. Ara sí. Bé, moltíssimes gràcies, perquè no podria començar millor que acompanyada a banda i banda de dues presentacions tan precises i que enmarquen també les qüestions de les que m'agradaria que poguéssim parlar i pensar junts aquesta nit, que és precisament la del sentit mateix de trobar-nos aquest vespre d'hivern o ja d'hivern primaveral en una ciutat com aquesta, un divendres a aquesta hora, si no és perquè en tenim la necessitat. Si no fos perquè alguna cosa ens ha dut aquí, podríem sospitar que potser trobar-se a parlar de filosofia un vespre d'hivern mentre no només fa fred aquí, sinó que també fa fred a les nostres fronteres, a les fronteres d'aquesta Europa que llueix d'haver inventat la filosofia, però tanca el seu territori a les vides que necessiten ser viscudes, a les vides que necessiten trobar acollida. I aquest vespre també fa fred i també plou o també bufa el vent allà on hi ha totes aquestes vides retingudes. Des d'aquesta situació podríem dir què ens porta aquí. És ridícul trobar-nos avui aquest vespre en aquestes circumstàncies a parlar de filosofia. És un acte de cinisme, dissociem allò que passa d'allò que diem. És una forma d'autoengany en l'entreteniment, una activitat ociosa, una activitat de salón, que deien en altres temps, o hi ha alguna necessitat d'un altre tipus que ens porta aquí? Jo crec que les paraules que han dit els meus acompanyants de taula crec que indiquen ja des d'un lloc i des d'un altre, des d'una contextualització més àmplia respecte a la trencadissa conceptual, històrica, humana, científica, tècnica i política del segle que ens precedeix i que encara és el nostre perquè és el que portem en el cos, el XXI encara l'hem viscut molt poc, i també en la presentació més específica del que han estat les pistes del meu treball, del nostre treball, perquè en el meu treball s'hi creuen aprenentatges, nocions, veus, experiències de molta gent amb qui he compartit els meus anys no només de formació, sinó d'experimentació amb la necessitat de viure el propi temps pensant i de pensar per transformar el propi temps. Per tant, des d'aquest context i des de la pregunta oberta per la necessitat o no que ens porta a trobar-nos aquí avui, voldria oferir arguments, oferir també marcs i desafiaments per fer d'aquesta necessitat alguna cosa més que una intuïció cega, per donar-li camins, per oferir maneres de relacionar-nos amb la necessitat de pensar el que vivim i de viure pensant, perquè precisament ni la nostra cultura en les seves formes actuals, ni el nostre sistema educatiu en les seves formes actuals,
ni la nostra esfera pública, mitjans de comunicació, etc., en moltes de les seves formes actuals no ens fan fàcil trobar paraules veritables, paraules verdaderes, ens fan molt difícil trobar escletxes en les quals realment respirar, no? Respirar en el sentit fort de fer la vida vivible junts a través d'allò que fem, d'allò que diem i d'allò que pensem. I per tant, en aquest treball a contrapèl, en aquest treball cos a cos, amb tots aquests espais institucionals, polítics, mediàtics, que ens omplen de paraules que no diuen allò que ens importa i que no ens deixen pensar allò que necessitem pensar, crec que el que obrim aquí és un moment per abocar-nos cap a aquesta possibilitat i, per tant, el meu propòsit és oferir eines, referències i algunes reflexions amb les quals aquesta necessitat pugui prendre forma i obrir camins per cadascun de vosaltres, de nosaltres, en aquesta recerca. Com deien abans, tant l'un com l'altre, els nostres temps es caracteritzen per ser això, m'ha agradat molt la paraula trencadissa i per això la vaig recollint, per ser temps de trencadissa, temps d'urgència, temps d'emergència social, es diu, per exemple, des de la nova política, és a dir, un temps que necessita de respostes ràpides. I tots sabem que quan a la vida hem de donar una resposta ràpida a alguna cosa, doncs no ens hem de parar a pensar gaire, no? Això és una mica el que pressuposem moltes vegades. En la urgència no hi ha temps per parar-se a pensar, per tant cal actuar. És una mica la pressió que molts de nosaltres podem sentir en aquest moment, tot i que després no sapiguem ben bé què hem de fer. I tornem a les fronteres del nostre món, del nostre confortable i petit i mesquí món, i realment, si ara ens poséssim en la urgència real del que això ens demana, potser ens quedaríem aquí asseguts, però tampoc ens posaríem a pensar. El temps en el temps de l'emergència hem d'abandonar el pensament o girar la pregunta i dir, en el temps de l'emergència, com relacionar-nos amb el pensament per tal de no caure o bé en la impotència o bé en la mera reacció, en la mera resposta cega. El silenci que no pensa, quan ens quedem sense paraules, si aquest quedar-nos sense paraules, sense saber què dir, sense saber què pensar d'allò que passa, si aquest silenci no comença a pensar, el silenci és impotència i la impotència finalment és acceptació d'allò que hi ha. Qui calla, otorga, com diu molt bé el refrany. Però l'acció que no pensa, l'acció que només reacciona, també és cega. També és una acció que no mou, que actua però no transforma. I d'això també en sabem molt en uns temps que són alhora d'impotència però també d'hiperactivitat. I tots ho vivim i ho patim. No parem de fer coses, no? Les nostres vides són vides. Jo tinc potser el do de la ubiquitat, però jo crec que tots plegats tenim el do de la hiperactivitat, no? I cada vegada som capaços de fer més coses i moltes vegades tenim la sensació que no estem fent res, fent en el sentit fort de la paraula, és a dir, que no estem canviant res. Movem aigües de molí que no sabem què mouen. Per tant, el silenci que no pensa és impotent i l'acció que no pensa és cega i, per tant, igualment impotent. Per tant, en temps d'emergència, en temps de catàstrofe, dirien alguns, entre altres una autora que últimament, perquè estic llegint, la cito molt, però perquè com que tampoc la puc deixar de llegir, la segueixo citant, que és la Svetlana Alexievich, la darrera Premi Nobel, entre altres llibres imprescindibles, almenys fins on he llegit. N'hi ha un sobre Txernòbil, la catàstrofe, una de les catàstrofes d'aquest segle de trencadisses, d'aquest segle XX, que com ella molt bé diu, no és només una catàstrofe en el temps, sinó que és el temps, inaugura el temps de la catàstrofe, és a dir, el temps en el que les conseqüències dels nostres actes són desproporcionades respecte a la nostra capacitat
de rectificar-les, de reparar-les o de trobar-los solució, no? Això és el caràcter irreparable d'una catàstrofe. Si trenquem una cosa però la podem substituir, això no és una catàstrofe, això és un accident. La catàstrofe és aquella, no? Les conseqüències d'aquella acció que el seu abast se situa a una escala i a una distància fins i tot cognitiva, no? I categorial tan allunyada d'allò que podem dir i pensar respecte a allò que la relació amb el temps, amb l'espai i amb la possibilitat d'actuar respecte a allò queda totalment desactivada. Aquest és el temps de la catàstrofe i, per exemple, Svetlana Alexievich en el llibre sobre Txernòbil diu una frase que m'agradaria recuperar, també la citava l'altre dia a Barcelona, que diu: de pronto se encendió cegadora la eternidad. Callaron los filósofos y los escritores expulsados de sus habituales canales de la cultura y de la tradición. Aquest callaron, no? Van callar en l'explosió de la central, van callar els filòsofs i els escriptors expulsats dels seus canals de la cultura i la tradició. Aquesta expulsió és aquest trencament del temps de la cultura, del temps d'una civilització, d'una història que tenia un sentit basat en una sèrie de categories, d'expectatives, d'esperances, d'idees i d'horitzons de futur que en el temps de la catàstrofe es trenquen. Van callar els filòsofs, van callar els escriptors, bé, aquest silenci, però com deia abans, el silenci, si no es posa a pensar, és impotent, i l'acció, si no pensa, és cega. Jo diria, i aquí faig un salt cap a una primera qüestió que després podem discutir, jo diria que si alguna cosa és la filosofia, i si alguna cosa ha estat sempre la filosofia, i si per alguna cosa desperta avui una necessitat nova, com es pot constatar per la presència, la gran presència de gent en aquesta sala i a tants altres llocs on es parla avui de filosofia, és perquè la filosofia és precisament l'actitud i la possibilitat de connectar silenci i acció. La filosofia no és qualsevol tipus de teoria o de pensament teòric o de ciència o de coneixement sobre un determinat camp específic de qüestions, sinó que la filosofia és la possibilitat d'estar i de pensar allà on, per una banda, no sabem alguna cosa, no sabem què pensar, hi ha alguna cosa que necessita ser pensada i que no tenim, per això la filosofia és un desig de, no és una possessió d'un coneixement, és una relació amb un silenci, amb quelcom no dit, no pensat encara, però que necessita ser pensat, i alhora és la possibilitat de fer això amb vistes a una transformació de la vida. Com deia abans molt bé, o com recollies molt bé abans a partir d'algunes de les primeres parts de Filosofia inacabada, la filosofia no teoritza sobre el món i allunyada del món, ni representa ni fa models d'allò que tenim davant, sinó que és una pràctica transformadora, és la confiança en que a través de la paraula podríem discutir molt què és i què no és, però diguem-ho en un sentit el més ampli possible, que a través de la paraula, quan aquesta paraula diu la veritat, la vida es transforma, és a dir, es mou, es desplaça els límits d'allò que no sap, d'allò que no pot dir, d'allò que no podia pensar encara, i a més ho pot fer a millor. Però la transformació també podria ser la trencadissa o la destrucció o la violència, sinó que ho pot fer a millor. És a dir, la confiança en que a través de la paraula que pensa, de la paraula que diu veritat, no la veritat, sinó que diu veritat, és a dir, que és veraç, que a través de la paraula podem transformar la vida. Per tant, que podem viure pensant i podem pensar vivint. En aquesta confiança, la relació entre silenci i acció, entre allò que no podem pensar, no podem dir, no podem saber encara, i la possibilitat de transformar la vida, es troben. Es troben sempre fràgilment, es troben sempre parcialment, es troben no per oferir
una recepta ni eterna, ni monopolitzable, ni acumulable, sinó com a lloc on entrar, com a lloc comú on elaborar aquestes raons comunes i on debatre en el sentit de batre's, no?, amb allò que volem viure i amb la pregunta per com volem viure. Aquesta confiança és una confiança que, a diferència del que oferien o ofereixen o tornen a oferir amb força doncs els pensaments religiosos o els dogmes científics o els dogmes polítics o el pensament mitològic o les altres formes d'articular el sentit, aquesta confiança filosòfica és una confiança que se sap sense garanties. Per això dic que la connexió que obre entre silenci i acció és fràgil, i és fràgil perquè passa pel cos i per la vida singular. Fixeu-vos que la història de la filosofia, després discutiré si això de la història de la filosofia ens ha de ser interessant o no, però allò que coneixem com a filòsofs són veus singulars. Hi ha fins i tot en el moment en què dins de la nostra tradició europea occidental neix la filosofia, que el situem a Grècia, etc., on no hi ha encara un sentit fort de l'autoria literària, de l'autoria... Uns dels primers noms propis que apareixen vinculats a allò que diuen són els noms dels filòsofs, també ho seran dels dramaturgs, perquè neixen junts, però el dels filòsofs és dels primers noms propis que es vinculen directament al seu discurs, i no és per un desig d'autoria, no és per una qüestió de jo ho he escrit, és la meva obra i jo en soc la marca, tot el contrari, és perquè en el seu nom hi ha la marca de la seva singularitat. Qui parla és una vida de mortal, no és una paraula revelada, no és paraula de Déu, mai, la paraula de la filosofia, ni tampoc és la d'una teoria que valgui per tots i per sempre. És una paraula que passa per la vida, que pensant-la es transforma en ella i que a més confia en la capacitat d'interpel·lar, és a dir, de poder compartir, és a dir, de poder obrir un recorregut entre silenci i acció, i això és el que jo en diria una raó comuna. Una raó comuna no és un model que hàgim d'acceptar tots i donar per bo, sinó la possibilitat de recórrer junts aquest camí o de no fer-ho. Per tant, és una confiança sense garanties, és una confiança en una possibilitat fràgil i alhora irreductiblement única. I jo diria que aquesta confiança en aquesta possibilitat que ens dona la filosofia de moure'ns entre el que no sabem com pensar, entre els límits del nostre pensament i el desig de transformar la vida, ens ha acompanyat durant molts segles, i no només a Europa i no només gràcies als grecs, sinó que això és una possibilitat que s'obre en altres àmbits també de les diferents cultures humanes a partir de cert moment de la història, no? Podríem situar alguns segles abans del naixement de Crist per situar-ho en el nostre calendari. I també diria que alguna cosa ha fet, i és del que intentaré parlar, que alguna cosa ha fet que els europeus, els occidentals, que ens vanagloriem d'haver estat els inventors de la filosofia i d'haver-ne fet de la nostra filosofia una paraula universal, una proposta de sentit universal de la història de la humanitat, hem perdut aquesta confiança en algun moment d'aquest segle passat, d'aquest segle que és el que ens precedeix i que hem viscut en una bona part molts de nosaltres. Per què dic en primer lloc que crec que ens acompanya, o què vol dir que ens acompanya aquesta confiança des de fa molts segles? No ens posarem aquí a fer història de la filosofia o de les filosofies, etc. Podria portar només un testimoni d'una molt petita i breu història d'un dels llibres més meravellosos que ha fet la humanitat, si és que es pot dir així,
que és el Chuang-Tze, un dels grans llibres del taoisme xinès. Tots coneixem més el Lao Tse, que és el més conegut. N'hi ha un altre que no us el podeu perdre, tot i que ens el perdem en gran part perquè el llegim en traduccions que sempre són molt poc fidels a la dificultat de ser fidels al xinès, que és el Chuang-Tze, Shuangzi, després si voleu us dic el nom si no el coneixeu. I en aquest llibre, que és un tresor d'històries, de figures, de personatges que es parlen, que s'expliquen coses, que aprenen els uns dels altres, animals estrafolaris que parlen amb ombres, que parlen amb homes, que parlen amb personatges històrics, que parlen, que naveguen, que neden, que cultiven la terra. És a dir, és quasi com un catàleg de la vida humana en transformació, no? En transformació en un món alhora humà, alhora natural, alhora imaginari. Hi ha una petita història en la que jo no havia reparat massa les vegades que l'he anat llegint i que precisament aquesta setmana passada un gran coneixedor de la filosofia xinesa que vaig poder convidar a la meva classe de filosofia a Saragossa, una de les assignatures que faig allà és filosofia comparada a Orient-Occident, i que la faig per poder-me donar jo l'ocasió realment d'aprendre amb els meus estudiants allò que com a europeus ignorem tan profundament. Doncs aquesta persona que vaig poder convidar a la meva classe, que és l'Albert Galvany, jo diria que el més gran especialista en filosofia xinesa de tota Espanya, condemnat a l'atur postdoctoral per les magnífiques institucions universitàries d'aquest país, és a dir, un desperdici d'aquells que ens permetem en aquest país, que és tenir gent magnífica al qual les arques públiques han dedicat grans inversions en la seva formació i després els deixem tirats a casa seva sols amb el seu coneixement. Doncs va venir a fer una classe sobre aquesta història que ara us explicaré molt breument i crec que explica molt bé aquesta confiança, no? en què l'aprenentatge, no? D'una paraula, d'una presència, d'una interpel·lació que en podríem dir filosòfica, alhora trenca el silenci i canvia la vida. És una escena en la que es troben un mutilat d'un peu i un primer ministre. Un mutilat d'un peu a Xina, a l'antiga Xina, és algú que ha rebut un càstig penitenciari. O sigui, com que no hi havia presons, el que es feia era castigar sobre el cos en els delinqüents. Se'ls podia tallar des del nas a un peu fins a la vida sencera, segons la magnitud del seu delicte. I aleshores, per tant, un mutilat d'un peu en la literatura clàssica xinesa és algú que ha patit irreversiblement, irreparablement, com dèiem abans, una pena judicial, per tant, un criminal. I l'altre és un primer ministre, conegut, a més un nom històric, i es troben compartint estora. I compartir estora és compartir, també en l'escenari xinès, és compartir aprenentatge, és compartir pupitre, diríem abans, no? Compartir aula. Per què? Perquè comparteixen mestre. No? Poden estar junts perquè comparteixen un espai que és l'espai que contra les jerarquies de la societat, contra les categories del sistema penitenciari, contra els cossos, no? I les seves diferents maneres de representar-se en l'espai polític, obre un espai d'igualtat. Seuen junts a la mateixa estora, cosa que no podrien fer mai en les seves respectives vides. Però el primer ministre es nega a sortir per la mateixa porta i encara menys alhora que el convicte. I diu, bueno, quan sortim d'aquí o jo surto abans i tu surts una estona després, o tu surts abans i jo sortiré una estona després, no? Com els amants que no volen que els vegin entrar i sortir junts d'un lloc, doncs tu surt primer i jo surto d'aquí una estona. Bé, s'obre una conversa entre ells dos i al final el mutilat, perquè segueixen anar a l'estora, la paraula del convicte, la paraula del cos mutilat va guanyant espai, va guanyant raons i va guanyant en convicció a la del poder, que és la del primer ministre. I finalment el primer ministre accepta no només sortir junts, sinó accepta la transformació
que ha operat en ell, haver compartit aquella estora, no només accepta sortir junts, sinó que acaba la conversa amb aquest altre dient, acaba totalment, diu, atribulado y con el semblante mudado, és a dir, la transformació física, corporal, finalment és la que pateix el primer ministre, i acaba dient no se hable más. No se hable más, accepta, o sigui, tanca l'argument dient, transformant-se ell mateix, transformant-se gairebé ell monstruosament, dient no se hable más, i aquest no se hable más es dona després d'una petita frase molt bonica del mutilat. Diu, muchos son los hombres que teniendo los pies íntegros se mofan de mí por faltarme un pie. Antes eso me hacía montar en cólera, pero después de acudir al maestro, mi cólera se disipó. ¿No será que el maestro me ha purificado con su bondad? 19 años hace que sigo al maestro y en todo este tiempo nunca me hizo saber que me faltaba un pie. En principio, tú y yo nos debíamos mover en la dimensión interna del cuerpo, pero tú me juzgas por la dimensión externa de mi cuerpo. ¿No es eso un gran descarrío? És a dir, fixeu-vos que aquí no hi ha doctrina, no hi ha ensenyança, no hi ha paraula, no ens diu en cap moment què li ha dit el mestre per convèncer-lo. No és una ensenyança doctrinal, per tant, què li ha fet? Quina transformació ha fet en ell el mestre? Nunca me hizo saber que me faltava un pie. És a dir, hi ha una restitució de la integritat física que en realitat és una restitució de l'espai d'igualtat que trenca, què? Trenca l'espai del poder, trenca l'espai de la distància entre uns i altres i obre, brinda, només brinda, perquè el mestre aquí no diu res ni hi és present, només brinda la possibilitat d'un altre lloc des d'on trobar-se. Això no vol dir que a partir d'aquí la vida es faci junts, o sigui la mateixa pel primer ministre i pel mutilat, ni molt menys. Vol dir que hi ha una possibilitat en la manera com obrim aquests espais a través, en aquest cas, d'un ensenyament que ni tan sols té missatge per alterar les regles de joc del poder, per alterar les regles de joc del monopoli, no només sobre el saber, sinó sobre les vides, sobre els cossos, sobre les jerarquies i sobre els espais exteriors i interiors respecte als quals ens movem. Això, que puguem fer això i que això s'estigui dient en una estructura tan rígida, tan inamovible, tan jeràrquica com la de la Xina tradicional, de la Xina clàssica, imagineu-vos quina confiança en la possibilitat d'alterar, de sostraure's i alhora de transformar les regles de joc del poder i les regles de joc de la por, finalment. Aquest home, el del peu mutilat, el que està destinat a no ser ningú i a ser sempre menyspreat, perquè el mestre no li ha fet saber mai que li faltava un peu, que és el que realment ha perdut. El que ha perdut és la por. Ha perdut la por fins al punt de poder duplicar i parlar més llarg, més convençut i més clar que un primer ministre. Això és el que fa la filosofia. Això és el que fa la filosofia, és a dir, brindar, obrir, conquerir espais on la paraula venç el poder i on la paraula venç la por. I que confiem en que això es pot fer, però que això es pot fer perquè s'ha de fer, no perquè està donat. No hi ha un missatge que es pugui aprendre per fer això. Només es pot fer això si transformem els nostres cossos fins al punt de ser coixos i no sentir-ho. Aquesta és la transformació quan diem la filosofia transforma la vida, és aquesta. Volia agafar aquest testimoni per sortir una mica també del nostre marc categorial, del nostre marc dels nostres imaginaris, d'aquesta idea que quan diem la paraula i la filosofia i ens imaginem a grecs caminant per l'àgora i sempre tenim aquest tipus d'imaginaris molt restringits de què parlem quan parlem d'aquestes coses. Però si aleshores
aquesta confiança que tenim, no? En què tenim aquesta capacitat de fins i tot, no? Tenir més poder que el poder i tenir menys por que el convicte més menyspreat. Per què, i aquí ve la segona part de la pregunta o de la qüestió que llançava al principi, per què en algun moment nosaltres, que com a europeus hem monopolitzat i ens hem cregut i ens hem situat, no, com a origen, inventors i difusors de la filosofia, com a llenguatge i com a destí i com a sentit de la història universal de la humanitat, ha arribat un moment que hem desconfiat d'aquesta potència, d'aquesta confiança en la paraula que diu veritat, no? La paraula capaç d'alterar les regles del poder i de la por. Per què hem arribat a desconfiar-ne tant que fins al punt, no que la considerem perillosa, que aleshores no en desconfiaríem, en tot cas la podem témer i el poder la tem. El que hem arribat és a considerar-la irrellevant, no? Hem arribat com a civilització, i aquí el testimoni està no potser en cada un de nosaltres que estem aquí, sinó en les nostres escoles, en les nostres universitats, en els nostres mitjans de comunicació, en tot aquest aparell que descrivia abans, hem arribat a considerar-la irrellevant. Fa pocs dies els meus fills que ja han fugit, que estaven aquí fa una estona, ens explicaven, ells van a una escola on hi ha projecte de filosofia d'aquests, des de petits, o sigui, d'aquests de filosofia a l'escola, no? D'aquests cicles 3 i 8, i per tant són nens, no només ells, que ens tenen els pares filòsofs, sinó tots els seus companys no han sentit mai l'estranyesa de fer filosofia a classe, perquè en fan des que tenen 3 o 4 anys. Ens explicaven que ara estan a tercer, tenen 8-9 anys, els seus companys comencen a esbufegar quan arriba l'hora de filosofia, el divendres al dematí, ja fan buf. No? I us deia, per què fan buf ja? Si són nens que precisament han tingut el privilegi de no haver d'entrar en relació amb la filosofia massa tard, que és el que passa sempre. Ja quan arribem a la meva època COU, ara a primer o segon de batxillerat, i aviat s'haurà de ser vell i jubilat per arribar a poder tenir alguna relació amb la filosofia, doncs resulta que aquests nens alguna cosa de la nostra civilització i del nostre temps ja han entès, com perquè els seus companys comencin a fer buf quan arriba l'hora de filosofia. No? És l'expressió de la nostra condició actual. No? Llavors, per què? Com ha passat això? Evidentment és una pregunta que tindria moltíssimes respostes. Una seria entrar en la història que ha començat a explicar, i que seria explicar la història interna de la pròpia història de la filosofia, en els seus desplaçaments, en els seus trencaments, en els seus fracassos, en les seves promeses incomplertes, en tot allò que ella mateixa ha invalidat. Un altre camp de respostes possibles seria començar a culpar tots aquells que s'han dedicat a fer la vida impossible a la filosofia, als filòsofs, a les idees i a tot allò que... I aleshores podríem parlar de la societat de consum, de l'utilitarisme, dels economistes, d'algunes ciències socials i humanes que tampoc han fet fàcil la vida a la filosofia, etc. I podríem buscar tot l'exèrcit d'assetjadors de la filosofia avui. Crec que no seria massa interessant perquè ens ho sabem massa, tot això. En canvi, del que parlem poc i del que crec que sí que és interessant parlar és mirar què ha fet la filosofia amb ella mateixa, és a dir, acceptar que defensar la filosofia avui és fer una crítica radical de la filosofia, d'allò que la filosofia ha fet de si mateixa també. I una crítica no vol dir un judici, no vol dir sotmetre-la a un tribunal i declarar-la absolta o culpable, sinó que fer una crítica vol dir explorar els contorns, explorar els límits que la pròpia filosofia s'ha posat a ella mateixa, tornant a la imatge amb la que començava, que començava jo la meva intervenció, explorar i assenyalar
proposaré per desbordar les fronteres en les que s'ha tancat la filosofia europea, la filosofia occidental i la filosofia del nostre temps. Igual que Europa, igual que nosaltres, europeus, tancats en les nostres fronteres, la nostra filosofia s'ha tancat també en una sèrie de fronteres que la fan impotent, que la fan dèbil i que la fan d'alguna manera perdedora davant dels reptes del nostre temps. L'assenyalaré molt ràpidament. Són per mi bàsicament 3 fronteres que moltes veus filosòfiques estan ja trencant i obrint, que jo crec que aquests trencaments i aquestes obertures són les que fan d'avui la filosofia una aposta inacabada i que molts, des de les petites escletxes, espais en blanc, camps d'experimentació que anem obrint, estem intentant realment abatre aquestes fronteres. Són bàsicament 3 cares d'una mateixa frontera en el fons: una frontera cultural, una frontera teòrica i disciplinar i una frontera històrica. Una frontera cultural. Ràpidament, la filosofia s'ha tancat en una frontera cultural en la mesura que la filosofia, la nostra filosofia, ha cregut ser un invent únic d'Occident, que, com tots hem estudiat 1000 vegades, va tenir lloc miraculosament a Grècia, en aquell salt del mite al logos, perquè de sobte una gent va començar a pensar i a mirar el món d'una altra manera, i que des d'Occident, des d'aquesta singularitat occidental, greco-occidental, després passada pel cristianisme i per la modernitat, s'ha projectat al món com el destí únic, com el sentit únic, universal de la humanitat. Aquesta és la nostra concepció de la història de la filosofia, una de les concepcions de la història de la filosofia que estan entrant en crisi avui, però que estigui entrant en crisi avui no vol dir que hàgim superat com a mirada sobre la pròpia filosofia, i només cal mirar l'escenari dels plans d'estudi, de com s'organitza l'ensenyament de la filosofia encara avui a casa nostra, a Europa en general, i en el mercat global de les universitats també, és a dir, seguim explicant i seguim venent i seguim marcant culturalment la filosofia així. Una concepció de la filosofia, per tant, marcadament colonial i imperialista, que el mateix Foucault als anys 70, en una conversa molt bonica que podeu trobar publicada, que va tenir amb un monjo japonès, ja deia que la crisi de la filosofia occidental era la crisi de l'imperialisme, era la crisi d'un sentit de l'universal projectat des d'Europa com a destí universal de la humanitat, que començava ja no només a demostrar i a recollir els fruits amargs de la seva violència, sinó també que començava a patir els seus límits. Els seus límits perquè el món que neix de la descolonització, el món que neix de tot el procés de descolonització, aquest món global en el qual vivim avui, no és un món més lliure que el món colonial, ni molt menys, tots ho sabem molt bé, però sí que és un món menys europeu. És un món en el que, com diuen alguns pensadors postcolonials i fent servir una imatge que ve de la filosofia alemanya, Europa s'ha provincialitzat. Europa és avui una província més del món, una província, de més, temporalment privilegiada, però no hegemònica, ni en termes de poder, ni en termes de legitimitat de civilització, de legitimitat cultural, de legitimitat de model. I, per tant, aquesta paraula universal, aquesta filosofia que havia de dir la paraula de la veritat de la humanitat, es troba sent la paraula d'una cultura particular, entre d'altres. Una cultura particular, per tant, que ha inventat l'universal, però que des d'aquesta invenció particular només ha sabut imposar-lo violentament fins a trobar en les trinxeres de la seva violència els seus propis límits, que són avui les nostres fronteres. Només des d'aquest tancament podem seguir defensant aquest universal.
Des d'aquí, des d'aquestes fronteres culturals de la filosofia, des d'aquesta frontera cultural en la que s'ha tancat la filosofia, com saltar aquest primer límit, no? Com abatre, com anar, no? A córrer aquesta nit a una de les primeres fronteres que podem anar a esborrar, no? O d'alguna manera a obrir. Evidentment no només obrint en la filosofia o obrint la filosofia a un debat intercultural. Crec que no es tracta d'això, no es tracta només de reconèixer que hi ha altres cultures, hi ha altres diferències, hi ha altres identitats. Aquesta és una manera de relacionar-se amb l'altre que només fa que l'altre sigui, no? Sent altre, sinó que la manera de descolonitzar la filosofia, que és una manera, com ho podríem dir, descolonitzar la filosofia del seu propi tancament identitari, en aquesta identitat única occidental, és començar a fer trobar la filosofia, a provocar, no? Que la filosofia, la paraula filosòfica es trobi amb tot allò que ha deixat fora. Aquesta identitat europeo-occidental de la filosofia només s'ha pogut construir deixant fora de la seva identitat moltes coses, moltes veus, molts cossos, moltes vides, que no són només les altres cultures en un sentit ètnico-cultural. És tot allò que la pròpia Europa no ha volgut saber d'ella mateixa. És tot allò que la pròpia Europa, sabers, gèneres, pràctiques, polítiques, formes de vida, ha expulsat de la seva identitat, ha relegat a la categoria de subordinat, d'heretge, de dona, de boig, totes aquelles figures, no? Que la pròpia Europa no podia suportar com a part de la seva identitat, no? I que, per tant, la paraula filosòfica hegemònica ha expulsat dels seus territoris. Jo faig un exercici a vegades a classe en aquesta assignatura d'Orient-Occident, que és partir la pissarra en dos, posar Orient i posar Occident, i aleshores demanar als estudiants que facin, no? un exercici d'associació lliure de paraules i em diguin què relacionarien amb Orient i què relacionarien amb Occident, de qualsevol tipus, adjectius, colors, nocions, i el retrat, no entrem en el retrat que fan d'Orient, que és totalment exòtic, sinó el retrat que fan d'Occident és racionalisme, tècnica, tecnologia, concepte, abstracció. Clar, i quan et queda la pissarra plena de paraules d'aquest tipus, dius, realment, com hem arribat a pensar que som això? O sigui, com hem arribat a pensar que la nostra identitat cultural filosòfica és aquesta, el racionalisme tecnocientífic, per dir-ho ràpid. Aquesta és en tot cas, és la identitat vencedora de la nostra cultura occidental. Però quantes víctimes, quantes vides invisibles, quantes formes de vides expulsades han quedat en tots els marges, no només de les fronteres europees, sinó de les fronteres com Europa s'ha construït per poder arribar a dir que això és la nostra identitat cultural, la nostra identitat filosòfica, el nostre catàleg de nocions. Per tant, primera frontera a anar a córrer avui aquesta nit, la de la frontera cultural, per descolonitzar la filosofia, no només per descolonitzar el món de la filosofia occidental, sinó sobretot per començar descolonitzant a la filosofia europea d'ella mateixa. Començarem aleshores a provocar trobades, com crec que ha fet en gran part, o ha començat a fer molta de la filosofia de la segona part del segle XX i de la que s'està fent ara, cap a tot allò que no havíem considerat filosòfic, cap a tot allò que no tenia categoria d'expressar-se en els panteons de la nostra gran filosofia. Aquesta és una primera trinxera, una primera frontera. La segona, us deia, és una frontera teòrica o una frontera disciplinar, és a dir, la filosofia s'ha aïllat també com a teoria, i com a teoria potser en un primer moment, i com a disciplina científica, com a disciplina acadèmica ja posteriorment en les societats més modernes. És a dir, la filosofia s'ha desvinculat d'allò que dèiem
que és intrínsecament, que és aquesta confiança en la paraula veritable que transforma la vida i en la possibilitat de transformar la vida a través d'una paraula veritable. La relació entre teoria i pràctica, que si ho anunciem així doncs ja és cansat de dir-ho, però que el que diu és això, el que diu és que hem separat, no? Hem creat una distància no recurrible, que no es pot recórrer entre el moment teòric i el moment pràctic. Ara diem, s'ha de poder aplicar allò que pensem, no? O ha de ser aplicable, o ha de ser útil. Aquest és l'efecte d'haver separat la teoria, no de la pràctica com una aplicació, sinó el pensament de la dimensió transformadora que necessàriament té. Si el pensament és una pràctica de vida i així va néixer, i això si llegiu, per exemple, els llibres de Pierre Hadot amb H i T final, Hadot, que és un historiador de la filosofia grega que recorre, no? tots aquests enllaços perduts entre el silenci i l'acció del que jo parlava al principi, entre la possibilitat de relacionar-nos amb l'impensat des de i per transformar la vida. Veurem també com aquí ens hem construït des d'una frontera sagnant entre la teoria i la transformació de la vida. Molts filòsofs, moltes filosofies, molts fils recorren també aquesta història nostra de la filosofia buscant aquesta connexió. Per exemple, el concepte de praxis en Marx és un concepte que retroba, no? Un lloc des d'on pensar, des d'on dir aquest pensament que transforma la vida contra les teories que només emeten paraules que lluiten contra paraules. La praxis és això, és la condició fonamental, no? que diu que només canviant les nostres condicions de vida podem pensar d'una altra manera i que només pensant d'una altra manera podem canviar les nostres condicions de vida i que per tant la revolució és una autoeducació i inseparablement i és una autotransformació. Doncs per tant hem d'anar buscant en nocions com aquestes la possibilitat, la necessitat avui també d'enderrocar la frontera teòrica, la frontera que enclaustra, i quasi literalment, no? Els instituts i les universitats encara tenen claustres, enclaustra la filosofia en una disciplina teòrica, acadèmica, que desafecta la seva pròpia vocació, desafecta en el sentit literal de la paraula, la desvincula dels seus afectes amb E i afectes amb A. En català hem de distingir dient la lletra. Desafecta, no, la seva pròpia vocació i la converteix en una activitat estèril, com molts alumnes es troben cada dia a les aules el poc temps que a vegades tenen per trobar-se amb la filosofia. Tots hem patit, hem viscut i ens hem dolgut, no, d'aules de filosofia esterilitzades per aquesta separació. Jo mateixa m'hi trobo cada dia. I això demostra que els professors no som mestres ni tan sols de la nostra estora, com el mestre taoista. Ahir mateix, a Saragossa, intentava encendre el foc d'una discussió molt preparada a través de diverses classes, textos, qüestions sobre el lloc, quins llocs, quins mapes per la crítica podem trobar avui, i la crítica havíem preparat molt aquesta noció. Una crítica no és el me gusta o no me gusta de Facebook, no és el estic a favor o en contra d'una opinió en una tertúlia. La crítica és poder explorar els contorns de la vida vivible avui i poder alterar aquests límits, i no hi havia manera. Els estudiants es refugien en la teoria per no pensar. És així. I aquest any tinc un grup molt bo i saben molta teoria, he hagut de saltar-me no sé quants temes perquè ja se'ls saben tots, i quan els poses en situació de ara pensem, és a dir, movem-nos, no? Amb aquests coixos que portem tots amagats darrere el nostre gran saber, tornen a la teoria per no haver de pensar. La teoria és un gran refugi contra el pensament
contra aquest silenci que ens inquieta i que ens obliga a moure'ns. Per tant, també segona frontera, la de l'enclaustrament teòric de la filosofia, la de l'enclaustrament institucional i acadèmic de la filosofia. I finalment hi ha una tercera frontera, una frontera històrica, que és en la que s'ha tancat la filosofia convertint-se en la història d'ella mateixa, en història de la filosofia. Òbviament que la filosofia té una història, perquè la filosofia és paraula encadenada, és a dir, és una paraula que, tot i que abans deia que és singular, no? S'expressa i la diu algú que té un nom, que té un cos, que té una vida, que viu en un lloc i en un temps, i alhora ho fa responent a d'altres i interpel·lant a d'altres. Per tant, això té lloc en el temps. La filosofia té una història en el sentit de que té moltes històries. Però haver tancat la filosofia en la història de la filosofia, que també és el que hem rebut tots, no? Culturalment, quan anem a classe de filosofia i hem de començar pels grecs, hem de seguir, ara els medievals ja ens els saltem perquè pobres ja queden com en un lloc que ningú sap, a més ja no hi ha professors d'història medieval i no se'n troben, per tant hem de saltar la modernitat i ara saltem també una tercera etapa que ja no sabem com dir-ne, filosofia contemporània, postmoderna, ja no hi ha més denominacions, però la qüestió és que no sortim d'aquest marc, i quan no sortim d'aquest marc no és només que no sortim d'aquest marc, és que no sabem relacionar-nos amb el temps, amb el nostre temps, amb el temps del pensament. Perquè ens trobem obligats a dir històricament on som. Ens trobem obligats a categoritzar-nos respecte al temps de la història de la filosofia d'una manera respecte a la qual ens falten paraules. I en lloc d'assumir que és bo que ens faltin paraules, que segurament no tenim un temps històric ara pel pensament filosòfic, sinó que potser el que hem de descobrir són altres temporalitats per la paraula filosòfica, el que fem és seguir estirant del fil d'aquesta història esgotada per no enfrontar-nos a un present del qual no sabem què dir, què pensar i com moure'ns en ell. Per tant, tercera frontera, saltar del temps, de la temporalitat enclausurada, no? En el gran aparell història de la filosofia, per anar a trobar el nostre propi temps, un temps que no és el present de l'actualitat, sinó que és el present del temps viscut, del temps vivible, d'aquest temps que ens diuen que s'acaba, no? D'aquest temps que ens diuen que corre ràpidament cap a la seva irreparable catàstrofe i que només anant-lo a trobar, no? Amb aquests cossos coixos, amb aquests peus mutilats que ens poden moure potser més lluny del que pensem, podrem anar realment a recórrer aquest camí que sembla impossible entre el silenci al qual ens condemna la catàstrofe, la trencadissa, el no saber què dir i què pensar del que està passant, i la necessitat d'actuar, com deia al principi, actuar no cegament, actuar no per moure les aigües d'un molí que res canvia, sinó actuar realment per transformar les nostres vides i les d'aquells que aquesta nit també estan atravessats per moltes fronteres. Gràcies.